La gastronomia nadalenca que arriba cada any al seu punt àlgid amb el tradicional tortell de Reis. A la pastisseria Joan Alsina ja fa anys que se'n fan. Es tracta d'un procés d'elaboració tradicional que parteix de la base d'una massa. Una vegada ja està feta, es prepara el massapà que més tard es col·locarà a l'interior del tortell. Després, s'acaba de donar forma a la massa. Ara sí que s'afegeix el massapà i llavors s'hi amaguen la figura i la fava. Abans de continuar... No els deixarem reposar aquí una mica perquè se'ns llevin i clar, el destirar i els rodons. Doncs vinga, ja ha passat una estona i estem preparats per fer els rodons. Ara els acabem d'estirar. Un cop fets, només quedarà vernissar la massa amb un ou i l'ajuda d'un pinzell. A poc a poc, el tortell va prenent forma. Ara, li afegim la decoració amb les clàssiques confitures. Finalment, només ens quedarà... Posarem a fermentar que creixin i el posarem al forn a coure a 200 graus. El resultat, com podeu veure, és per fer quedar les dents contentes.